recomano Pàtria, és un llibre que parla sobre el conflicte basc i cada pàgina és una emoció i un sentiment. És La plaça del Diamant. I per què recomano aquest llibre? Doncs perquè sóc un gran apassionat de la novel·la històrica, de la novel·la ambientada a la Guerra Civil i per tant és un llibre que em va agradar molt. Jo recomano el llibre del Petit Príncep perquè és un llibre que permet treballar molts valors en totes les edats, des de petits fins a grans. I recomano El despertar del Leviatán, d'Ediciones B. És un llibre de ciència-ficció. A qui li agradi l'espace òpera i l'acció i aventures, li agradarà. Recomano el llibre Un fill, de l'Alejandro Palomas. El recomano aquest llibre perquè és un llibre molt emocionant sobre la relació d'un pare i d'un fill, escrit des de diversos punts de vista i pot agradar a qualsevol persona de qualsevol edat, joves, adolescents, adults, perquè emociona i segur que us ho passareu genial llegint-lo. Yo recomendaría el llibre de García Márquez que es diu El amor en los tiempos de cólera. Jo crec que a tots els que us agraden les històries d'amor, de passió, d'intriga, heu de llegir a García Márquez en aquest llibre que val per totes les edats. Jo recomano que llegiu Madame Bovary, de Gustave Flaubert, perquè és una obra que us farà arribar a un món totalment diferent del que heu viscut i és molt recomanable. Us recomano Argelagues, de Gemma Ruiz, una novel·la sobre dones valentes, sobre dones que han construït i van viure un període apassionant, alhora dur, de la història de la nostra ciutat i que van lluitar i que van fer possible que tinguem el que ara tenim. Doncs jo l'últim llibre que he llegit és el del laberint dels esperits, de Ruiz Zafón, i se m'ha fet curt. Recomanable. Recomanar un llibre? Oh, que complicat. Jo us el recomano tots. Realment, qualsevol llibre val la pena. Bona pregunta. M'agrada llegir perquè em transporto, perquè viatjo, perquè em fa oblidar, em fa somiar, em fa ficar-me amb el personatge, perquè és màgic llegir. Perquè m'enriqueix, veig diferents punts de vista i coneixo nous autors que després tenen un altre estil literari diferent. Aprendre, bàsicament aprendre coses noves i deixar-te portar per la redacció. El llibre, no? Sí. M'agrada llegir perquè llegir obre les portes a punts de vista que no t'haguessis plantejat d'una altra manera. Per què m'agrada llegir? Perquè quan estàs llegint estàs viatjant. És com si estiguessis viatjant des del sofà de casa teva i vius altres realitats i altres vides i coneixes molt. Doncs mira, sóc una rata de biblioteca. La biblioteca de Ponent gairebé que m'han de fer fora. M'agrada llegir perquè és una molt bona manera de desconnectar i de trobar-te amb el teu cap pensant coses que no són les que tu pensaries si no estiguessis llegint. M'agrada llegir perquè cada cop que llegeixo estic a dins d'una història diferent i sóc un personatge diferent. Trobo que quan llegeixes un llibre no és el mateix que amb altres arts, com que t'introdueixes molt més a la història, el fet que estiguis més d'un dia llegint-lo. M'agrada llegir per moltes raons, perquè és un moment d'evasió, perquè és un moment d'aprenentatge, perquè és un moment de coneixement, per moltes raons. M'agrada llegir perquè és com un break de tota la meva vida. Sempre trobo la lectura com un descans i és un nou món que m'obre moltíssimes portes. Per què m'agrada llegir? Bueno, perquè m'agrada menjar, perquè m'agrada beure, perquè ho necessito per viure. Perquè crec que és una forma, una eina de transformació. No sé, un dia vaig agafar un llibre i m'hi vaig enganxar. Per què m'agrada tant llegir? Perquè llegir és cultura, m'enriqueix i ja està.